En primer terme, agrair a l'Ajuntament de Vic que ens hagi deixat aquesta plaça tan emblemàtica per tot el país, a l'Assemblea per compartir amb nosaltres aquest espai i aquest acte. Som el col·lectiu Mantinc el Català. Venim a presentar en primícia la pancarta que vam fer mitjançant micromecenatge a les xarxes socials i amb la col·laboració de la gent, una pancarta on està el nostre lema, la nostra raó de ser, que si no ens coneixeu, el nostre objectiu és normalitzar l'ús del català en tots els àmbits, l'ús de la nostra llengua a la nostra terra, que últimament sembla una cosa bastant difícil d'aconseguir. A part d'engegar diferents campanyes, el nostre objectiu és apel·lar a l'activisme de cadascú de nosaltres en el nostre dia a dia, en les nostres petites coses, en els nostres petits oficis, en cada cantonada, en cada racó i en cada petit acte. Hem de tenir molt clar que parlar català a la nostra terra, al nostre país, no és ofensiu, sinó que és la cosa més natural del món. I últimament això sembla que és bastant complex d'aconseguir. El nostre col·lectiu ha nascut amb aquest objectiu de conscienciar a tots els catalans, els catalanoparlants i gent vinguda arreu del món, que no són catalans d'origen però que venen aquí i es volen integrar, en què parlar la nostra llengua en cada petit moment del dia a dia, de la setmana, del mes i de l'any, és el que suma, és el que al final farà que la nostra llengua perduri. Hem nascut en un moment on la societat catalana és objecte d'una repressió institucional i social sense precedents, amb mitjans de comunicació afins, amb eines tecnològiques i condicionaments socials de molt abast. L'estat espanyol, que en teoria, com a ciutadans de l'estat espanyol, ens hauria de garantir els nostres drets, doncs, com tots sabem, no ho està fent. De fet, carrega contra nosaltres i ens fa molt difícil tenir una vida plena en català. La llengua catalana ha estat, i encara avui és, una enemiga de l'estat espanyol. Ells ho saben i és un flanc per on ataquen i ataquen amb tot el que tenen. El resum d'aquest atac, com tots sabem, el podem reduir o donar un exemple molt clar, i és que un sol pare de Catalunya ha aconseguit, mitjançant els jutges, que són una eina més repressiva de l'Estat i que a més tots sabem que estan posats a dits per als partits polítics que controlen l'Estat, ha aconseguit començar a canviar el model d'escola catalana. Un pare, només un pare de tota Catalunya està canviant el model d'escola catalana arreu del país. Això és greu, però aquí estem nosaltres i no ens deixarem fer ni ens deixarem trepitjar, com sempre hem fet. També la nostra Generalitat, per molt que l'estimem, ha tingut un atavió al llarg dels anys, no només aquesta sinó els anteriors també, en tots els àmbits, en quant a polítiques lingüístiques i en quant a aplicar la legislació que l'estat espanyol ens dona. Aquest atavió ens ha portat ara a estar on estem, que és un retrocés de la llengua en molts àmbits i que des d'aquí, des del nostre col·lectiu, volem intentar revertir i que sobretot els catalanoparlants sapiguem que no estem sols i que cada bon dia, cada bon vespre, cada bona nit, al final compta i compta moltíssim. En aquestes circumstàncies de tristor, de pessimisme, neix el col·lectiu de Mantinc el Català.
i neix, com hem comentat abans, per tota aquella gent vinguda d'arreu del món que es vulgui integrar i, sobretot, els ciutadans dels països catalans. Parlar català a la nostra terra no és ofensiu, no és mala educació, no és extremisme, no és racisme. I aquestes petites coses són les que ens hem de portar cada dia a casa nostra. Parlar català als països catalans és la cosa més natural del món. És la nostra llengua, és la nostra terra i és la nostra manera de ser. Per tant, el que sempre diem és comencem les converses, mantinguem les converses i finalitzem les converses en català. I si el nostre interlocutor té problemes, veiem que alguna cosa no entén, li traduïm i li tornem a recalcar en català. Al final, si fem l'acte i l'esforç de mantenir el català, les reaccions acostumen a ser sempre molt, molt positives. Molt més del que la gent es pugui imaginar. I us ho diu algú que viu a Barcelona plenament en català. Tots els dies, cada hora, cada minut. A vegades costa i a vegades et trobes gent que és més receptiva i gent que és menys receptiva. Però el valor de la nostra llengua l'hem de posar nosaltres, sempre. Si nosaltres comencem a no donar valor a la nostra llengua, a menystenir-la, els altres no faran la feina per nosaltres. Com he dit abans, parlar al nostre país no és ofensiu, no és mala educació ni és un acte de racisme, sinó és un acte natural, és el més normal del món. Parlem la nostra llengua a la nostra terra i ensenyem i vehiculem a qui vulgui en la nostra llengua. Per acabar, ciutadans dels països catalans, aixequem el cap, mirem a l'horitzó sense por i parlem català, sempre, a tot arreu i amb tothom. Moltes gràcies. Hola, moltes gràcies a tots. I jo us vull fer una pregunta a tots. O sigui, hem de trobar el sentit de per què parlar en català. Què ens aporta parlar i mantenir el català? Ens aporta, entre moltes coses, que fem viva la llengua, que la fem activa, que fem veure als altres que també, vinguin d'on vingui, fer-los veure que són també catalans, fer-los partíceps de la nostra societat i del nostre domini lingüístic. Per tot això, sempre crec que cal una consciència. Per exemple, jo parlo de la meva experiència. Jo, per exemple, en el fet de mantenir el català, porto 2 anys, i què em va fer canviar a mi, el xip? Doncs a través de la consciència. Quantes vegades a través de la consciència podem emprendre un canvi? Perquè si no hi ha consciència, no hi ha canvi. Jo us parlo de la meva experiència personal. En el meu col·legi, a la seva època, a la meva classe eren un 60-65% de catalanoparlants, no? Gairebé. I tinc un amic que és professor, i em va estar parlant que potser actualment no arribava al 5% de catalanoparlants. I això és una cosa que a mi em va fer com, hosti, un pec de consciència. I a partir d'aquí jo vaig començar a indagar, a posar consciència sobre tot això. I això és el que a mi em va fer aquest inici de canvi, de donar-li la importància de dir, hosti, la llengua està decaient, què podríem fer per tot això? Llavors, jo us convido a que tots vosaltres conegueu el vostre motiu o motius o motivacions per fer-la útil. Perquè, com ja he dit, és la millor manera de transmetre, de fer-la viva, de fer veure als altres que també, vinguin d'on vinguin, siguin catalans. Mantenim el català sempre a tot arreu i amb tothom. De vegades, sí que podrà ser una mica difícil mantenir el català al 100%, però l'important és ser conscient de tot això. Jo, per exemple, quan vaig començar, potser començava en un 25% de les converses. I a poc, com tota la vida, vaig agafar més forces i vaig acabar sent un gran mantenidor. Però no ens culpem si no mantenim el català al 100%. De vegades no és fàcil i hem d'agafar aquesta part humana de respectar-nos i de vegades
no podem mantenir-lo 100%, però l'important és agafar i prendre consciència de tot això i trobar sobretot els vostres motius per fer-la viva i necessària. Moltes gràcies.